Com podeu veure, els veïns de Ses Barraques de Sant Lluís tenen les cases a tocar de la carretera. El Consell de Menorca ha iniciat unes obres per construir unes voreres i un carril bici i millorar d'aquesta manera la seguretat dels residents. El tram afectat és a partir d'aquest punt, uns metres més enllà del celler de Benifallet. Aquí hi ha un petit nucli de cases a les dues bandes de la carretera. L'any passat, el tram final d'aquesta via ja es va fer d'un sol sentit. Y ahora sí farán más mejoras. Empezamos con el tema de seguridad, cerrando las calles, señalizando. Hoy estamos haciendo trabajo de replanteo para antes de empezar con las máquinas. El Consell habilitará una vorera y un carril bici. La carretera es farà més estreta i amb un estil empedrat com si es tractés d'un nucli urbà. També es millorarà el drenatge i la il·luminació. Tot plegat millorarà la seguretat dels veïns. Antigament hi havia molta gent gran i jo me'n recordo la meva sogra, pobreta, que li costava caminar i tenies que anar molt alerta amb els cotxes, sobretot. Senties un cotxe que venia, t'havies de forrar bé la paret perquè te passaven rozando i un bon pas. Però bueno, per lo més, ara, clar, ara amb una direcció tot sola ja canvia el 100%. I si ara fan ceres, pues molt, molt millor. El pressupost és de 374.000 euros i s'espera que estigui enllestit en 4 mesos. Posteriorment, es construirà una rotonda davant la benzinera per millorar les sortides dels vehicles cap al nucli urbà de Sant Lluís.